Anem a la plaça El·líptica, des de l'Ajuntament, si són capaços d'arribar. No ho trauràs. Mira, jo no puc passar. Ara és que hem tingut mala sort perquè també hem tropeçat en el xipon que s'ho ha agarrat en paciència, això de creuar el pas de vianants. Bueno, com veieu, això és tots els dies. Avinguda del Grau tallat per obres. Nova senyalització. Per això el cartell no passa de moda perquè efectivament sempre n'hi ha nova senyalització. És que estan roig. És que està... sí. Bueno, en fi. Ara tenim que tirar per així per anar a la plaça El·líptica. Voleu que provem a aparcar? Provem a aparcar ahí dins. Voy. Anem a intentar aparcar en este aparcament provisional, que més que provisional sembla que vaig a caure a trossos. I han denunciat 3 vegades que per molt que siga provisional, amb alguna cosa haurien de fer per a que els cotxes no es deixaren els baixos en algun dels intents. I no n'hi ha manera. Fixa't. Mira. Ala, va, anem a anar a la fira. Però ho hem dit ja no sé quantes vegades. Mira a veure si això té collons. Damunt per no trobar el puesto. A veure el forat este, si el superem. Jo no ho acabo d'entendre com la gent encara té ganes de vindre a aparcar així. A l'anem on? A veure si podem eixir. A veure si podem eixir d'ací. Cotxes i cotxes i cotxes. Tara. Després tornarem a l'Ajuntament. No sé. No! ¿Estás bien de vuelo? Així tenim un altre pàrquing provisional. Perfectament adequat. I així les obres de l'Avinguda del Grau eternes, que tornarà a obrir-se en 5 o 6 mesos, sembla, per a les obres del tramvia. Bueno,
eixir de l'Avinguda del Grau. Ara per on tirem? Carril bici, sí. Però l'home, pues millor que vagi per ahí que no agarra realment el carril bici. Si agarra el carril bici que està net. Per ahí passa tot el trànsit que arriba a la ciutat de Gandia des del sud. Tot el que vol anar al centre de la ciutat ha de passar per aquest carrer único i no hi ha solució. Doble fila i doble fila. L'urbà, sí, una bona obra. Anem a... Ara a la plaça de Crist Rei, així també estem en obres. Una altra artèria de la ciutat oberta en canal. Molt bé. I ara per així. Obres i més obres. Al final, saps què passa? Que a més són obres molt impactants, de molt de problema, però que el resultat estètic final tampoc no és ninguna cosa que deslumbre, no? Obres. Eca. Tornem pel passeig. Jo és que crec que la gent es desespera d'anar per Gandia, I la gent es posa frenètica. També és de veres que tots tenim una mentalitat diferent de peató que de conductor. Se sent el soroll? Eixe soroll era per a moixar els estornells. Però pelen els arbres, si el fixes, els deixen més pelats que una mona perquè, bueno, és el que toca. Ahí no pot haver, no un estornell, no pot haver absolutament res, però continuen deixant el soroll per a deleite de tots els veïns que ja ens han formulat, jo no sé, la quantitat de queixes, de dir, si han pelat els arbres, que apaguen els altaveus eixos, per l'amor de Déu, que estan a tota hora en el xillidet molestant. Va ser una mesura que podia tindre sentit quan podien haver pardals en els arbres, però una vegada pelats conforme estan, doncs no estaria de més que els llevaren. Igual que van acabar en tots els trons de les mascletades que feia Borredà per a espantar-los. Però és que és curiós que no... que ningú faci res, és que ningú fa res. Mira, no sents? Ahí estan, però que no n'hi ha pardals, que no poden haver-ne ja. Bueno, mitja hora han tardat per anar des d'ací a la plaça El·líptica i tornar. I estem parlant de escassament, pot haver com a molt 900 metres, 1 quilòmetre, no? No sé calcular-ho jo, però no hi haurà molt més. I hem tingut sort, perquè no ha sigut especialment dificultós. Normalment és molt més complicat.